És possible d'atrapar en aquesta formació llocs de concerts. És possible de fer saber a les comunes o als comitats de festes que aquesta formació existeix, de donar programes. Si aquesta formació tend d'actuar, és possible l'ajudar a organitzar una actuació. Hi ha dins del departament una acció que s'emena cada any, fa 4 anys, que és un tremplin de rock. És possible ajudar aquesta formació a participar en aquest concurs i actuar dins d'aquest concurs. D'aquí, per exemple, una ajuda que l'associació li pot aportar. Alguns cantants catalans d'aquí a Catalunya Nord que es puguin estar escoltant en aquests mateixos moments deuen estar demanant-se, i per nosaltres què podria fer la Delegació Departamental de la Música? És que podríeu treballar en la promoció de la cançó catalana aquí a Catalunya Nord? És una cosa que se fa. Ho és que la música catalana està de molt ajudada i és una bona cosa per a la regió, però treballi amb l'IMPEM, treballi amb la Federació Sardanista. Un exemple, diumenge passat, la principal de la Bisbal actuava a Cotlliure i aquesta actuació era programada també per l'IMPEM i la DDM66. Aquí, doncs, teniu una prova que és possible intervenir dins del desenvolupament de la música catalana. Veieu, farem un treball comú amb l'IMPEM encara dins de la recerca, el classement de música catalana particular, com són els goigs, per exemple, que demanen de fer un gros treball de recensament, de recerca i, si cas, de publicació. Però jo, senyor Cantier, voldria insistir ja per acabar amb els cantants catalans. Quan dic cantants catalans, dic aquests homes i dones que canten en català en aquest país, fan les seves cançons, i amb prou feines tenen l'oportunitat de ser escoltats en aquest mateix país. Ara, per dir algun nom així ràpidament, parlarà d'en Gerard Jaquet, d'en Pere Figueres, de Gerard B. Solà, de Teresa Rebull, etc etc. No s'hem parlat guaire, perquè vos ho som dit, és impossible amb qualque minut de fer el torn de tot el que se fa aquí, és un treball molt important. S'ho pots parlar de les diases de les orgues que s'hem organitzat el mes d'octubre, que s'hem fet un treball important també. Fem un treball de difusió, en sempre has parlat, dins de les comunes, i cada any se fa uns concerts, que els diem concerts en Roussillon, i aquí cada any s'hem tingut l'ocasió de fer actuar cantants i músics catalans fent una coproducció amb les comunes d'aquests cantants, com fem una coproducció de grups de jazz o de grups de músic clàssic. Aquí més d'un cantant vos dirà que si ha actuat qualque dia dins de tal o tal comuna, la DDM66 ha contribuït en aquesta actuació.